Bosco Global, per un món més just, equitatiu i sostenible. Qui som? Som l'ONG Salesiana de Desenvolupament de la Inspectoria Maria Auxiliadora, Que mitjançant l'educació i des d'una opció preferencial per la joventut, treballem per construir un món millor. Bosco Global integra l'activitat i les persones de les ONGD de la Inspectoria. Què fem? Realitzem projectes de desenvolupament en països empobrits. Eduquem per a una ciutadania global, responsable i solidària. I acompanyem processos de voluntariat local i internacional. Uneix-te a Bosco Global. Participa, Coopera. comparteix, Implica't. actua. Tu fas Bosco Global.